una emoción que se titula No Step Back. We'll be right back.
Boni! Bé, heu sopat o què? Us podeu gustar cap aquí, eh? Teniu sopat? Ara que esteu amples, aprofiteu aquest moment. Digue'm. Digue'm. Teniu sopat? Tenim sopat. Silenci, eh? Va, un museu això avui. Una dels panels! Cert, l'estroica no ens ha donat a sopar, eh? Consta. Quan venen els Manels, segur que sí. Però la Nubla no estava tan poc aquí, eh? Yeah.
Estem contents d'estar aquí al Cor de Catalunya, al Bages. Ens agrada molt estar aquí. Podeu cridar, podeu tirar ampolles, podeu... Sí! Què, no, no? No ha vingut de l'esperança avui, o què? Sí! I s'ha de parlar. S'ha de descobrar, potser. I opinar. Ah, opinar, podeu opinar, eh? Seguirem amb un tema, una reflexió sobre la vida, sobre la vostra pèssima vida, no? Home, sí, aquesta no sabeu tots, eh? S'ha de rotar, vale? Què diran, què diran i què dirà la gent? Yeah.
Avui anem forts, eh? Demanem voluntari o voluntari que traspassin la barrera de seguretat d'aquí, eh? Que s'afrontin a aquest impacte, ja. Algú que pugi a realitzar l'espectador amb nosaltres. Vinga, va, qui s'atreveix? Va, va, això és un moment d'alliberació personal. Després la gent, a la llarga, en trobarà. Diuen, hòstia, aquell dia no és per anar fent de la sorrera, no és per anar fent de la sorrera, no és per anar fent de la sorrera, no és per anar fent de la sorrera. Des d'aquí aconseguir les patagulles a les drogues, eh? No. És compatible, és compatible, és compatible. Suma. Quan algú puja, vaig a baixar jo a buscar algú. Digue'm. Què, Grupo Pilla? Buena pregunta. Digue'm. No, digue'm. Que la última vez rompió una de las pegatines y me gustaba. Lo que ha dicho. Que le gustaban los de la pegatina. Yo me acuerdo. Puja directamente. A ver, la polla, mira, mira. De tabasco no se pasa. Ya. Avui tenim per tots vostès en directe oficial el Pere de la Marató! El Pere de la Marató de TV3. Perquè la solució no és la Marató. La solució no és la Marató. La solució és l'Espatagó! És original, eh? Comprat, eh? Com tots! Amb la vanguardia! Amb la vanguardia! Em vas barat, jo ho portava de casa, escolta, no vull fer res. Ho has de posar en micro, que faci soroll. Sí, no, ho tengo preparado. Vinga, uno, dos...
STP, CDs, xapes, pegatines, speed, de tot, barato, a més a més, no veig res, tio. En fi, si voleu col·laborar, espera allà, tot és un pas endavant, que ens ajuda a tirar endavant el dia a dia. Acabem amb un tema dedicat, o dedicat no, no dediquem res nosaltres, és en reflexió al panorama musical català, dedicat a la casa de la música. Aquest tema es titula així, enlloc.
ευχαριστήσω. Μες τώρα.